Alfons Durampic, què tal? Què tal? Bon dia. Fem un altre videopodcast Un altre. dels irreductibles, A més, avui jo crec que a la gent li encantarà, perquè avui ens aproparem a una figura de gran importància mundial, Donald Trump. Fem un gran salt, des de Rússia cap als Estats Units. I per acostar-nos a un personatge que, a veure, moltes vegades al fons parlem del mainstream, no? Des d'Europa, sobretot, sempre es presenta Donald Trump en la part més fosca, no?, del personatge. Nosaltres, prescindint d'això, anem a analitzar, no?, el fenomen, i avui especialment en la part política, no? Perquè al final, fa 12 anys, Donald Trump, sí, sabien que era un empresari molt important dels Estats Units, però la seva entrada en la política i el seu manteniment en la política, que guanya, després perd i ara torna a guanyar unes eleccions, el converteix en un fenomen a estudiar, no? I això és el que farem avui, Sí, és a dir, de fet, per seguir una mica la lògica de l'exposició, vam parlar primer, vam fer una visió global de la situació del món, i després vam començar a parlar dels agents, que dic jo, dels agents que intervenen, vam parlar d'Ucraïna, vam parlar de la Federació Russa, i avui toca començar a parlar dels Estats Units. I per parlar dels Estats Units en aquest moment, evidentment s'ha de parlar de la persona que el representa d'una forma més global, que és el president. El president, que és un president atípic dintre de la història americana, i hem de fer-ho, podem fer-ho en diverses fases. La primera fase és per quina raó aquest home entra en política i què ha passat amb aquests... Ja són 12 anys d'expressió política, que a més és un procés acumulatiu. És un procés acumulatiu com passa en qualsevol individu. I llavors, com va néixer, per què hem entrat en política i on hem arribat? Ens hem de situar el 2016, una mica abans. Ens hem de situar el 2015. Ell, curiosament, ell és un home que sempre havia despreciat els polítics. És a dir, ell, com a empresari, havia fet fortuna. Es calcula que avui dia aquest home, això són estimacions de Forbes, però té un patrimoni d'uns 3.000 milions, que al costat del que pugui tindre els grans no és res. Vull dir, sembla important, però no és res, perquè hi ha gent que en té 300.000. Però bé, pot aguantar el fi de setmana. Aleshores, aquest ciutadà ha fet fortuna, a vegades ha tingut pèrdues impressionants, però és un empresari una mica atípic, molt orientat al sector immobiliari, però també que ha estat en el món dels casinos i del Miss Amèrica i dels camps de golf i dels hotels i de tot, no? El Trump Tower de Nova York, és una expressió d'ell. Bé, aleshores, situem-se quan ell comença una mica a moure's amb el món de la política, s'apunta. Apuntar-se als Estats Units no vol dir després anar al partit i fer... No, aquí apuntar-se és apuntar-se, estàs dintre de... Amb una cosa que es deia en aquell moment Partit Reformista, que no va prosperar, no sé per què s'hi va apuntar. I després entra una mica també apuntant-se al Partit Republicà, però perquè s'ha de fer. Això estem parlant probablement del 2013, així. I llavors, de cop i volta, el 2015, comença a fer circular entre el cercle proper de que potser estaria bé presentar-se a les eleccions a president dels Estats Units. La veritat és que ningú s'ho creu, perquè aquest ximple ara, això el seu segle més proper. I clar, és una aposta peculiar. Ningú creu que ho farà, però el cert és que el tio s'hi presenta. Primera aposta, no? La segona aposta, el procés per arribar a ser candidat és llarg als Estats Units. Llarg en quant als passos, curt en quant al temps. Llavors, la segona aposta és, aquest tio, els sondejos el tombaran, i llavors ja els sondejos ja el desanimaran. I no és així. Ell comença a sortir, comença a fer les seves declaracions públiques, i aquest component que té és un bon comunicador, ho hem dit, per un col·lectiu determinat, però que aquest col·lectiu pesa molt als Estats Units, no? El que diuen
bueno, la Mrs. Middle Majority, que diuen els americans, que és la majoria, el 95% de la població. Ell és molt atractiu per aquesta gent. Aleshores, bé, evidentment els sondejos, ell surt molt ben parat. Per tant, primer obstacle superat. 2 obstacles superats. Primer, que no es presentaria, es presenta. Segon, que els sondejos li comencen a donar bona pinta. Llavors, el tio es presenta a les primàries. Això ja és més complicat, perquè, clar, aquí ja comença... Hi ha un filtratge i llavors, evidentment, pensen aquest el tombaran i ja no, i guanya les primàries, no? Però encara no s'ha acabat. La quarta etapa és la nominació. Llavors és quan es fa la gran festa, ja sabeu que fa la gran festa, els americans la fan, tant els demòcrates com els republicans, fan una gran festa, que és la convenció, i llavors allà es presenten i al final surten. Llavors, evidentment, tothom aposta que no sortirà, i surt. O sigui que el tio arriba a ser candidat d'una manera realment sorprenent. I tot això desgrat del Partit Republicà? I això, sí, perquè ell no és ningú, el Partit Republicà, encara. És a dir, hi ha casos en què hi ha una conducció del subjecte per part del partit, no? Del partit, realment dels que mouen les cireres, I en aquest cas no és així. El Partit Republicà, veu que és un tio que té ganxo i se'l troba. Ja. És a dir, de fet, ell està en aquell moment una mica enfrontat inclús al seu cercle, que a més el seu cercle considera que si deixa els negocis, ells estan amb els negocis amb ell, llavors a veure, aquest no es cuida dels negocis, llavors ara per què diables es vol dedicar a la política? Llavors ell ha d'enfrontar-se també al seu col·lectiu i, a més, evidentment, a l'èlite del partit que no creu en ell, Aleshores, a qui s'oposa? Perquè, clar, llavors el tio ja és candidat, però qui hi ha a l'altre cantó? A l'altre cantó qui hi ha? Home, a l'altre cantó hi ha una senyora que primer va ser la dona d'un president també amb una trajectòria peculiar, algun dia podríem parlar d'aquest ciutadà, però a més ha sigut secretària d'Estat. I a més, evidentment, és una neocon. Estem parlant de Hillary Clinton. De Hillary Clinton, és una neocon. Que a més obria les portes a ser la primera presidenta dona als Estats Units. No? Vull dir que era una candidatura que tenia aquesta força, no? Sí, encara que no hem d'enganyar-nos, perquè els sondejos deien que moltes dones als Estats Units no podien amb ella, perquè ella, com diuen, a lo que és... Establishment, no? Sí, ella és establishment, ella és neocon, és el neocon, cuidado, no oblidem, és un neoconservadorisme amb una mica de pàtina liberal, però molt poc fiable. Són els que han portat els Estats Units a la globalització i a lo que ha passat. Ja. Llavors, ella té aquest perfil. I, a més, és una pija, que diuen. El cinturó tòxic, que és el cinturó on hi havia les grans companyies del sector de l'automòbil, Detroit, Chicago, Flint, tot allò, li van posar aquesta etiqueta, que podien traduir com és una pija. Aquí comença a produir-se un fet que és molt antic, perquè aquest és una espècie d'enfrontament que va néixer quan es va constituir als Estats Units, entre el que es diu la gent de Washington i els federalistes. Els federalistes són els que apostaven pels estats. Vull dir, sempre hi havia la por que Washington manés massa, i llavors els estats són els estats, no? Avui, per cert, hi ha eleccions als Estats Units importants, més importants, no se'n parla gaire, però amb certes alcaldies, però també algunes que són pròpies dels estats, com és l'estat de Califòrnia, que és molt important pels demòcrates, no pas tant pels republicans, perquè hi ha una redefinició, diguem, dels llocs que li corresponen. És a dir, que aquest enfrontament federalisme a Washington està molt clar i es manifesta també aquí. Vull dir, la senyora Hillary Clinton és Washington. És establishment, és neocon i és Washington. Bé, però en qualsevol cas, jo recordo, perquè això ho vaig viure personalment, perquè estava als Estats Units en aquell moment. I les apostes eren 10-1. A Amèrica es fan apostes, algunes públiques i altres privades, però apostes molt fortes. Vull dir, apostes, quan dic molt fortes, vull dir $1.000.000. És a dir, són apostes que estan tancades a 1 contra 1 i que no surten. 10 contra 1 a favor de qui?
Bueno, aquí, no, 1 contra 1 vull dir que tu dius, jo poso $1.000.000 a favor... Sí, però les apostes eren 10-1. 10-1 a favor de la Hillary. A favor de la Hillary Clinton. A favor de la Hillary. Clar, hi havia aquesta idea, sí, no? però això saps el que significa, Que significa que si tu apostes a favor de la Hillary i poses $1.000.000 i trobes algú, perquè has de trobar algú que aposti $1.000.000 a favor del Trump, si guanya el Trump, s'emporta no 1 milió, 10 milions, perquè és 10-1. Bé, en qualsevol cas, clar, i llavors, quan falta relativament poc temps, que sempre hi ha elements aliens. Aquesta és la campanya del Make America Great Again. Sí, Great Again. Sí, aquest és un eslògan que ve una mica cuinat per un personatge nefast. No al món nord-americà, sinó al món en general, que és en Bannon. En Bannon va ser un ideòleg, és un ideòleg encara, més enllà de neocon, és un ideòleg molt reaccionari en tots els aspectes de la vida i que va tindre certa influència a prop del Trump, encara que després el Trump se'l va treure de sobre. Se'l va treure de sobre. I avui dia quasi és un enemic d'en Trump. Fixa't bé que quan ell puja, i en noms i cognoms importants, evidentment el Partit Republicà, les èlits estan en contra, i un dels que està en contra és el que avui dia és el seu secretari d'Estat. En Marco Rubio està absolutament en contra. I per lo que jo tinc informació molt directa, encara s'odien. O sigui, resulta que hi ha un president que té un secretari d'Estat que és el tercer lloc dintre de la jerarquia després del vicepresident, que odia el seu president i el seu president l'odia amb ell. Perquè en aquell moment, evidentment, està en contra i això continua. I per què diràs, i per què, i després torno, per què Marco Rubio és secretari d'Estat? Perquè Marco Rubio té, evidentment, la protecció de la senyora Adelson, la senyora vídua de l'home dels casinos als Estats Units, el que va pretendre posar un casino a Catalunya i després a la Comunitat de Madrid, que va morir ja, que és un pro-sionista total, i vull dir, ella, amb això sí li va imposar, jo t'ajudaré a les campanyes més cap aquí, però tu has de posar el Marco Rubio secretari d'Estat. Això és el que s'explica a Washington, amb el món una mica, diguem, una mica que no surt als mitjans. Bé, tornem-hi. Què va passar aliè que el va ajudar molt i que va enfonsar a la Hillary? Una cosa menuda, però que la va presentar, la va fer pública el que era el director de l'FBI. En James Comey, de cop i volta, treu un mes abans, o 15 dies abans, treu una notícia, i és que la senyora Hillary Clinton ha estat utilitzant el sistema de mensageria públic per temes privats. Per mi, això és un tema no té cap importància. A més, tothom ho fa. Però coses més gruixudes. Vull dir, són coses que diuen, bueno, escolti, perdoni, això fa que li cau molt. És a dir, segurament si les apostes estaven 10, no ho sé, això no ho vaig seguir, probablement després d'aquesta notícia van baixar molt. A millor van quedar de 3-1. Fixa't tu com es mou l'opinió pública. Ho va fer el director de l'FBI voluntàriament, ho va fer perquè li van dir que ho fes, ho va fer... Jo crec que hi havia, per part de cert col·lectiu dintre del món polític nord-americà, un cert odi a la parella Clinton-Hillary, John. És a dir, el Bill i la Hillary no eren massa ben vistos, I bueno, jo penso que això sí, va fer pupa, va fer molta pupa. Llavors, bé, es produeixen les eleccions. Per cert, ja que parlem de pupes per una cosa menor, això és una mica per posar exemples propers, el que està passant a l'estat espanyol amb el fiscal general de l'Estat. Sí. Des d'un punt de vista analític és increïble. Perquè una cosa absolutament menor, que no té cap importància, quan a més amb aquest estat, és un estat que els jutges i la Guàrdia Civil fan arribar d'una manera sistemàtica sumaris que són secrets, els fan arribar als comunicadors afins perquè es publiquin i la gent se n'entera perquè llegeix la premsa o veu la televisió.
trobo demencial que una cosa tan menor, suposadament, que digui que és un e-mail. A mi què m'importa un e-mail? I el problema d'això és que agafa, i posem l'exemple perquè va bé, mou l'opinió pública. O sigui que l'opinió pública ara està molt interessada en un judici amb el fiscal general de l'Estat. A part de que això fa mal a l'Estat. Es veu que no es donen compte. Perquè, clar, qüestiona les bases d'un estat democràtic i de dret, que diuen. Perquè si un estat democràtic i de dret és capaç de denunciar i de jutjar a un fiscal general, pleguem. Bueno, doncs això passa als Estats Units. Arriben les eleccions i les guanya un outsider. A veure, els analistes posteriorment han dit que tenia una virtut, aquest outsider, i és que deia el que ningú deia. És a dir, ell destapa moltes coses. Ell aixeca realment l'estora i comença a dir coses. I això és cert que trenca amb la continuïtat de l'establishment, perquè és igual que hi hagin... Trenca amb allò políticament correcte. Correcte, és així. Trenca amb allò políticament correcte. Això està passant aquí també, està passant arreu, no? Sí, està passant arreu, però ell posa realment una cunya important. Jo crec que, a més, tenint en compte la importància estem parlant d'un país molt important, als Estats Units. És que, clar, a vegades sembla que jo sóc el primer que reconec que dintre de la decadència, però continua sent el país més important del món. És un país que té aproximadament uns 340 milions d'habitants, és un país que té 10 milions de quilòmetres quadrats, és un país que en termes de paritat del poder de compra, que és la millor anàlisi del que és el PIB, no és el primer ja, és el segon després de Xina en paritat de poder de compra, i si ho fem nominalment és el primer país, econòmicament parlant. És un país que realment té molta deuta, però part d'aquesta deuta la tenen les institucions nord-americanes, o sigui, tampoc és dramàtic. És a dir, és un país molt, molt important. Si en un país molt important com aquest passa el que passa, vull dir, hi ha un outsider que trenca el políticament correcte, doncs clar, és un fenomen que després, abans es deia quan a Washington es constipen, a Europa agafen un refredat, vull dir, doncs això és així. I ja tenim un Trump president. Clar, aquí comencen a passar coses rares. Per què? Ara t'explico. Hi ha una cosa que és procedimental però que és important saber. La Constitució americana considera que quan hi ha unes eleccions a la presidència, que és la més important de totes les eleccions, el candidat i els dos candidats tenen dret a un conjunt de recursos econòmics perquè preparin les eleccions. És a dir, constitueixen els seus equips, defineixen qui serà què, preparen perquè treballen tots dos amb la hipòtesi de que guanyaran. La Hillary ho va fer, el Trump no. No va fer res, absolutament res, perquè com que ell pensava que no guanyaria, amb el seu segle íntim, ella havia dit que jo no guanyaré. Llavors, perquè m'haig de preocupar d'això. És a dir, no utilitza ni $1 dels recursos davant de la sorpresa, realment. Però això no és la campanya. Clar, això és diguem... La campanya... És que ell la campanya fa anar als puestos i fent discursos. Això no és res. Això és preparar... També fa un ús intensiu de les xarxes socials. Sí, però això no és això. Això és el back office que diuen. Ja. A veure, si guanyo, què faré? Jo, per exemple, ara m'han dit que seré nomenat director general de l'empresa. El primer que faig és pensar en aquesta empresa, quina estructura de poder crearé, com repartiré les funcions, a qui fitxaré pels puestos, com assignaré els pressupostos... Una mica que defineixis el projecte que tiraràs endavant quan guanyis. No? Exacte. I no fa res perquè ell ja no hi compta. Ell no fa res perquè no hi compta. No hi compta. És que, clar, no estem dintre del seu pensament, però potser hi compta, però penso que això no és important. No fa res. No utilitza ni $1 dels assignats per això. Llavors, clar, què passa? Que, clar, surt guanyador. I llavors comença a improvisar. Oh, sorpresa, no? Clar, sorpresa. I llavors comença a improvisar. Ho dic perquè a vegades es crida molt l'atenció perquè realment ell nomena un paio i després al cap de 4 dies el canvia. Canvia molt a tots els llocs. Secretari d'Estat... Vull dir, és igual, els va canviant. Per què els va canviant? Bueno,
perquè no havia preparat res, i clar, allò es diu prova i error, a veure si funciona. Després, una altra cosa important és que ell sempre ha dit, i ho comprenc, que ell, el que li interessa és Make America Great Again, el famós MAGA, no? Llavors, com que li interessa això, ell internacionalment tampoc li interessa res. Però clar, es troba que als Estats Units té una posició internacional molt important. Llavors, què passa? A ell li costa incorporar tot això. Ara sembla que dius, mira aquest tio, ara se'n va aquí, ara se'n va a Malàsia, ara se'n va a Azerbaidjan, ara sí, però en aquell moment hi ha un percentatge Li sobrava la política internacional. Absolutament. Perquè, a més, ell havia fet un missatge molt centrat. És que la idea és aquesta. Amèrica està fet una olla, perquè, clar, ell defensa... El seu discurs és apocalíptic, és l'Argamenon, és allò, se'n va a fer punyetes, i llavors jo el que dic... Populista. Sí, bueno, populista en quant a la forma, però, diguem, a partir d'aquesta idea, perquè el populisme es pot tractar de diverses maneres, però ell no. Ell creu que Amèrica s'està enfonsant, l'estan enfonsant. No, i en tot cas hi ha una societat permeable a aquest discurs. Clar, és permeable perquè... Per què? Perquè hi ha una situació al país... No, per una cosa molt simple. És a dir, a veure, la globalització va tindre les seves virtuts globalment parlant, però molts efectes negatius. Per què? Perquè es va realment reduir tot l'aparato productiu dels països en general. Vull dir, aquí també. Abans has esmentat Detroit, no? Que és molt simbòlic, no? Allò va ser molt important, perquè, clar, sempre es parla, Moore, que és un bon comentarista, parla de Flint, que Flint era una ciutat que diguem, era pròspera i bueno, se'n va anar, es va ensorrar perquè, clar, la gent es va quedar sense feina. La globalització va decidir que les grans empreses agafessin els trastos i comencessin a invertir la mà d'obra. Un cas ben clar i una empresa ben coneguda, que és el cas d'Apple, no? Vull dir, Apple té unes oficines molt maques a Califòrnia, però allà no es produeix res. Tot es fa amb una companyia xinesa, des del primer moment que es va fer això, una companyia xinesa que té a l'entorn de quasi 800.000 empleats, i que fan tot. Llavors, diguem, i qui ho va fer Apple, ho fan tots. Clar, va quedar molta mà d'obra, a més especialitzada a l'atur. Que aquesta és una història, perquè una cosa és fer de camarer, amb els camarers, i fer de serveis de neteja i fer de cuidar a terceres persones, i una altra cosa és ser una persona amb una formació mecànica que sap mecanitzar una peça, que sap fer un tractament superficial d'un acer. Això és una especialització. I clar, tota aquesta massa va quedar penjada. I ell això sí que ho va tractar molt bé, perquè clar, amb aquesta gent d'alguna forma els hi va dir, escolteu, la culpa han tingut aquests. Però deies que li costa entrar en l'engranatge de la gestió política, no? I del que representa la gestió política en un país com els Estats Units, que té una part internacional inqüestionable, molt important. I ell triga, és a dir, els primers 2 anys va perdut, i els 2 següents més o menys. Però clar, a més, la seva gestió, que és el seu estil, és caòtica. I llavors què passa també? Que diguem, de nou, el Partit Republicà comença a pensar que l'han pifiada. Que havien d'haver fet alguna cosa per evitar... que agafés el poder, sí. Clar, però això pot passar als Estats Units, Això pot passar... En la democràcia nord-americana. Sí, això pot passar als Estats Units, pot passar a Europa i pot passar a tot arreu. Sí, ara també veiem que pot passar arreu, no? Perquè ara hi ha una volatilitat política espectacular. És a dir, es poden crear partits en un dia i a l'endemà guanyar unes eleccions. Així és de clar. Però això segurament comença amb Donald Trump, no? Sí, Trump, hem dit... Aquesta idea, no? Un outsider. Un outsider que de cop i volta... Sí, presidència dels Estats Units. Sí, però president dels Estats Units. Llavors, bueno... I aquí dius que ja els republicans comencen a pensar, ostres. Sí, perquè a més ell, per exemple, ell utilitza Twitter per prendre decisions, que això no s'entén. És a dir, ell passa del Congrés i passa del Senat, ell passa de tothom. Llavors, cuidado, perquè, clar, fa decrets llei així per la brava, no? Ell se salta tot l'establishment, el propi i l'aliè. Vull dir, no és que... A part de que fa una cosa, que aquesta sí que és
molt negativa, i és que ell deu agafar el mapa polític dels Estats Units i ajuda als estats que han votat a favor d'ell. És a dir, a veure, en termes de vot popular va guanyar la Hillary, això passa a vegades, però en vot de delegats no, perquè això una cosa, tu pots guanyar el vot popular però no guanyar amb delegats. I llavors ell agafa i va donant ajudes i va fent accions només amb els estats que el van... Això és sapastre, això és sapastre. Al començament no es veu, però a poc sí que es va veient, Clar. no? Vull dir, agafa i diu, a veure, els vermells, els blaus, no. O els blaus sí i els vermells no. Clar, això no pot ser, no? Clar, i aquí és on els republicans van començar a reaccionar. Els demòcrates, evidentment, posen la... No, i es comença a crear, a gestionar la polaritat. Exacte, la polaritat. Que ara la tenim més encesa que mai. Perquè, a més, exacte, llavors hi ha uns enfrontaments que dèiem l'altre dia, a prop quasi de la Guerra Civil, que això ve provocat per totes aquestes mesures que pren ell, no? I bé... va passant el temps, clar, i ens plantem amb les eleccions del 2020. Bé, les eleccions del 2020, ell dona per sentat de que les guanyarà. Per què el dona per sentat que les guanyarà? Perquè ell, des del primer moment, considera que el seu oposició... Que no n'hi ha. Que no n'hi ha. No. De la mateixa manera que havia pensat 4 anys enrere que no guanyaria i guanya, aquestes ja va de sobrat, m'imagino. Va de sobrat. I pensa que les guanyarà. Va de sobrat. I aquí és quan les perd. Sí, a veure, no s'enfrenta a un partit demòcrata molt tocat, però que té un candidat que és un home de carrera, que diuen als Estats Units. Un home que tota la vida ha viscut de la política, cuidado. Aquest sí que és un polític professional. Ell no ho és, però aquest sí. O sigui, en Biden, ja en parlarem una mica, però el Biden d'aquell moment del 2020 és un Biden que encara està en forma dintre de la seva mediocritat natural. Però diguem, perquè no descobrirem després que és un mediocre, ja ho era, però és un professional. Haurem de dedicar un capítol. Però és un professional de la política i sap moure els mecanismes, no? És curiós, no? Un enfrontament entre un outsider, no? Exacte. Algú que ni te l'imaginaves fent política. Ni te l'imaginaves. Amb el professional per excel·lència. Amb el professional de la política per excel·lència. Aquest és un dels que realment dius, no, perquè... A veure, amb Bill Clinton també era així, no amb Bush Jr. ni tampoc el seu pare. Vull dir, aquests no eren pròpiament professionals de la política. Primer perquè eren riquíssims i no tenien per què fer política per guanyar-se la vida. Però que aquest és un altre tema. Però en Biden no. En Biden és un senyor que és un professional de la política. Hi ha unes eleccions en què el que va de guanyador les perd. Les perd. I això no ho entén ell. Això sí que no ho entén. I no ho entén ni ho perdona. Ell ha polaritzat aquella gent, ha enfrontat estats contra estats, gent contra gent. Ell ha explotat aquests sentiments naturals de venjança i llavors fa una cosa impresentable, no? I és que anima a les bases d'aquesta gent tan fidel, perquè aquesta gent ha arribat, consideren que Trump és com un déu per ells. I els anima perquè provoquin un intent de cop d'estat, que això és molt gruixut, perquè el que va passar al l'ocupació a la Casa Blanca del Capitoli, sí, és una cosa increïble. És una cosa increïble, perquè ara sembla que ens ho mirem des de lluny, però arribar a aquest extrem, que va haver morts i ferits allà, i més entre els que tenien que defensar una institució com aquella. Vull dir, quan veus aquestes fotografies d'aquests ciutadans sentats a les cadires dels senadors, amb les cames sobre la taula, amb aquests disfressos, tot això, amb el país més important del món. Ho dic perquè no van calcular el mal que feia això a la imatge dels Estats Units al món. Perquè dius, un país així? Un país en què això és bananero, això. Això sempre ho havien... Però és la manera d'actuar de Donald Trump, no? És la manera aquesta manera tan irresponsable, també, no? Sí, perquè hi ha una cosa... Capriciosa, no? Sí, hi ha una cosa que s'ha de dir, també. Ell era el president, però no era encara el president
que havia jurat. No. El president en funcions encara era Biden. O sigui que, de fet, és un cop d'estat, això. És un intent de cop d'estat. És a dir, perdó, el president en funcions, al revés, exacte, el president en funció era ell, sí, i el president que no havia jurat era el Biden. No, perquè la presa és el dia 20 de gener, no? Clar, i això és terrible. Això és el 8, és després de Reis. Perquè, a més, ell, com a president en funcions, tenia que haver ràpidament posat en marxa la Guàrdia Nacional, l'Exèrcit, el que fos per parar això, i no ho va fer. I això és una cosa que ha quedat sempre allà parada i que ell... Això és curiós, també, no? Sí. Que allò hagi quedat d'aquesta manera blindada. Van haver, tot s'ha de dir, certament van haver alguns jutges que van intentar-ho. Sí, però no s'han anat més enllà. Perquè ell havia nomenat, cuidado, havia aprofitat aquests primers 4 anys per nomenar, perquè va caure, alguns membres del Suprem, de la seva corda. No si eren de la seva corda, no republicans ni demòcrates, de la seva corda, vull dir, del seu pensament, de la seva forma d'entendre. Alfons, això i una dictadura no difereix massa. I ara et preguntaré, com que estem analitzant aquesta emergència política de Donald Trump i el que representa el seu projecte polític, si és que existeix com a tal. Suposo que l'ha anat... ho has dit abans, no? Ha anat acumulant, no? Sí. L'ha anat creant a mesura que transitava el camí, no? Sí. Però hem posat sobre la taula ja la paraula populisme. Jo et pregunto si, a més és un tema que també coneixes perfectament, perquè hi ha una definició acadèmica d'això, no? Ho és. S'ha acostat a l'extrema dreta, és extrema dreta. Donald Trump ha aixoplugat... Jo no m'agrada posar l'etiqueta dreta-esquerra. Clar, i estic molt centrat en aquest moment polític, no? Quan no accepta el resultat i no fa res. No fa res, no. Perquè hi hagi aquella però això és un ocupació al Capitoli. Això és un cop d'estat. És a dir, a veure, la vida... A mi posar etiquetes de dreta i esquerra, avui dia considero que hi ha un partit únic, que dic jo, llavors no m'agrada. Però dit això, el que sí tinc clar és que la societat o progressa o reacciona a la contra. O sigui, progressisme i reaccionarisme. Evidentment, el seu pensament és reaccionari, absolutament reaccionari. És a dir, no accepta les regles de joc que ell ha jurat, no les accepta. I això, en un país normal, això vol dir que no és país normal, això passa perquè els tribunals posin ordre i no el van posar. El Suprem es va absolutament inhibir, i això és molt dur. I el Suprem continua sent un Suprem dominat per aquest pensament reaccionari. No, i que se'n va escapolir. Absolutament, absolutament. O sigui, la responsabilitat per acció i per omissió, en aquest cas, i això marca... no l'ha hagut d'assumir. Mai l'ha assumit. Perquè, espera't, encara pitjor, perquè no parlarem del període que comença aquest any, no parlarem gaire, però sí de l'arrenque d'això. És a dir, llavors, el país queda en mans, d'un president demòcrata, 2020, però clar, aquest president demòcrata es troba en aquesta situació. Jo sempre he tingut el sentiment de que aquest president demòcrata, perquè l'economia va fent, l'economia va marxant, és a dir, a vegades l'economia té la seva pròpia dinàmica, sobretot quan l'economia depèn molt del sector financer, que és el que passa als Estats Units. Perquè dius, escolta, si haguessis posat $500 a l'Standard & Poor's l'any, ara en tindries 5.000, coses així. Però clar, per què? Per què passa això? Perquè si tu agafes l'Standard & Poor's 500, que és un indicador de borsa, si tu agafes unes 15 empreses, les que lideren l'índex, amb aquestes 15 controles el 85% de capitalització de tot. És a dir, les tecnològiques en aquest moment estan disparadíssimes, han apostat per la intel·ligència artificial. Això pot fer un pet, això pot ser una bombolla, però això és un altre tema. Però vull dir, l'economia a l'època Biden va marxant. Com que l'economia va marxant i no vol entrar massa en l'enfrontament intern, a què es dedica el govern Biden? A la política internacional, no? És a dir, és cert que recupera coses que venen de lluny, que venen de l'Obama, però, per exemple, el responsable últim del tema d'Ucrània és el senyor Biden i el seu govern.
i el senyor Blinken i tota aquesta gent són gent que realment es decanten molt. És a dir, Biden, aquest període Biden és un període en què els Estats Units està més dedicat a temes internacionals que nacionals. O sigui, de nou, oblida l'economia domèstica perquè ja va tirant l'economia domèstica. Ho dic perquè això ens porta a les eleccions de l'any 2024. I ara com pot ser que tampoc és corrent que un president que ha perdut unes eleccions al cap de 4 anys les torni a guanyar? Em sembla que ha passat un parell de vegades a la història dels Estats Units. Perquè més ell ho decideix de seguida que es tornarà a presentar. Sí, ell es decideix de seguida que es tornarà a presentar, perquè aquí sí que ja es nota... Ell s'ha instal·lat en la protesta. A l'olfacte polític, també. Aquí sí que ja posa de manifest, perquè ella es dona compte. Hi ha una cosa que no hem comentat, també és l'any de la pandèmia, el 2020. Clar, I no sé, devia també tenir una influència. Una influència. Potser en aquell moment l'electorat diu... Sí, clar, aquest senyor... Però cavalga entre una cosa i l'altra. És a dir, perquè... Era un context que... Sí, és un context... Et duia cap a... Sí, però, home, per l'ordre, una mica d'ordre. Sí, no? No? Posem una mica d'ordre. Perquè ell també tenia una posició una mica frívola. La tenia i la té. I la té amb el tema de la pandèmia, del virus. I la té davant de qualsevol virus. I la té, no? Perquè, clar, ell diu que això amb desinfectants s'arregla. Sí, no, ho recordo, per tant... Però com que resulta que, per bo o per dolent, hi ha molt part de la ciència que qüestiona el que es va fer amb els tractaments, cuidado, a nivell mundial, I saps tu que no és esotèric, això. Hi ha gent que qüestiona i que diu que potser no es va fer el que es tenia que fer. Doncs jo un dia vull també parlar d'aquest tema. És un tema complex, és un tema que jo no tinc capacitat científica per parlar-ne, però sí que és cert que és un tema molt controvertit. No, és veritat. I el que has dit ara, és a dir, ja no és esoterisme, no tinguem por de parlar també d'aquest tema. Ja tenim la perspectiva per dir, a veure què ha passat i com és que es va fer. Perquè és molt qüestionat. Sí, tots hem sentit ja i hem llegit informació que no són pamflets. T'ho dic perquè realment, així com en Biden s'ajusta, diguem, una mica a el que... Ell no. Ell pot dir votat, com dir que es posin desinfectant, però també, per l'altre cantó, té el suport de gent que diu que estem equivocats amb els tractaments que estem fent i que molta gent que va morir pel tractament, no pas perquè les vacunes no eren les adequades. És a dir, aquest és un tema molt controvertit. I ell ho sap jugar bastant bé, això. És a dir, ell fa una mescla entre... Ell diu, escolteu, aquests ciutadans estan amb la guerra d'Ucraïna, vinc a enviar diners i no sé què, i resulta que no estan ajudant a la gent del cinturó de l'òxid que diuen ells, i no estan ajudant... Per tant, és com una repetició de la jugada. Una repetició més treballada. Aquí sí que ja no improvisa tant, perquè el tio es dona compte, i té raó. Ell diu, perquè jo, si hagués sigut president, això de la guerra d'Ucraïna no hagués succeït, perquè jo des del primer dia hagués tractat amb el senyor Putin, que a més tenim un bon rotllo amb ell, i jo això ho he resolt. Per això, fixa't bé, que de tant en tant, ell, quan parla d'Ucraïna, diu, bueno, això és del Biden. S'ho treu, perquè és veritat. L'èmfasis és de l'equip del Biden, no pas d'ell. Ell passa bastant així per sobre en aquest moment. Ara, clar, ell el que s'hi ha fet amb la seva primera etapa dintre de la gestió gòtica és, per exemple, anul·lar tots aquells tipus de tractats que eren favorables a la convivència universal, com el de no proliferació nuclear, com el tema del mitjà ambient i tot això també. Ara, el 2024, quan ell es torna a presentar, jo sempre dic, va guanyar ell o va perdre Biden? Millor dit, Kamala Harris. Qui va guanyar i qui va perdre? Què creus? Jo crec que en part va guanyar ell, perquè aquí sí que s'ho va treballar. Aquí sí que va dir, jo no m'enfio de la gent del Partit Republicà i jo faré el meu equip. Per això el seu equip és un equip una mica estrany, perquè hi ha una mica de tot. Per exemple, hi ha 2 demòcrates coneguts. Família, també. Família, que és molt cridaner això, perquè posar la família pel mig,
enviar el gendre La sensació és que fa el que vol. fa el que li dona la gana. És a dir, ell, ja arribaré aquí, però perquè el primer dia, diguem, de mandat fa unes coses increïbles. Ja arribo. 3 coses increïbles per mi. Sí, que si no, no tindrem temps de fer el per cert d'avui, que és superinteressant. Fem-lo. Bé, aleshores ja una mica per anar acabant. Ell realment ho prepara bé per guanyar-les, però també, sí, perquè evidentment... durant l'etapa Biden ell fa una campanya d'aquest país. Això és el caos, és a dir... És el caos, aquests diners, sobretot insisteix molt, aquests diners se'n van fora i no es fan a dintre, que és allà, i vosaltres estem patint, i aquí, aquest tio, fora. Aleshores, després hi ha el punt aquest àlgid, és el famós debat en què bueno, és un home, ell a l'edat que té, d'acord, però el tio s'aguanta bé, i l'altre és un home senil. Deixem-ho aquí, però una senilitat manifesta. Tots ens venen al cap les imatges de Joe Biden amb la mirada perduda, aturat, no? El poble americà, que sempre busca lideratges forts, a vegades encerta, a vegades no, però vol lideratges forts, això l'espanta. I després la substitució també és una cosa, com que es fa tard i malament, doncs també és problemàtica, perquè jo recordo molt bé que hi ha quan hi ha la Kamala Harris, perquè alguna vegada vull explicar d'això, perquè la gent, i per què no van posar el governador de Califòrnia, que era un tio molt més interessant que no pas la Kamala Harris, que no la coneixia ningú? Perquè no podien fer-ho. Perquè si no perdien tota la financiació que tenien del partit. El partit està estructurat d'una manera que els diners que estaven preparats per ajudar a la campanya eren per la vicepresidenta, si el president plegava. No pas per... Per tant, era una decisió una mica... Obligada. I forçada. Però clar, la Kamala Harris, jo recordo una cosa, anècdota... S'ho va trobar, no? No, s'ho va trobar, i la primera entrevista que li fan una mica important en un programa setmanal que es diu ABC, The View, a la cadena ABC, li fan una pregunta curiosa, li pregunten, vostè què farà diferent del que ha fet el president Biden? I ella respon, ni idea, no tinc ni idea. I have no idea. Paraules textuals. No tinc ni idea. Clar. Com vols que guanyi? És definitiu, això. Com vols que guanyi? Ja pot parlar dels drets de la... Sí, ella entra en el combat ja derrotada. Derrotada. No, sí, a més. Bueno, i llavors guanya el nostre amic, torna a guanyar. Recordo una vegada més el mainstream, és a dir, Trump, el dimoni, no? El dolent, sí. No, i té... Vaja, tu ara n'has posat moltes sobre la taula de coses dolentes de Donald Trump, no? Però aleshores, al costat, des d'aquesta Europa nostra, no? La Kamala Harris, una dona, a més... Més de color... Exacte, és a dir, tot aquest element, no? Com a contrincant fantàstica per Donald Trump, no? No tenen ni idea del que s'està fent. Però guanya Donald Trump. Guanya Donald Trump, de carrer. I de carrer, que està... De carrer. I llavors fa 3 coses, I arribo i passem a... Però parlarem més de Donald Trump, no? Potser en aquest moment no. No, avui no. Parlarem més, sí que parlarem. Dic els irreductibles. Perquè, per exemple, hi ha una vessant que a mi em falta, que és, mira, ja sona, veus, que hem d'anar acabant. Això ja farem un gag d'això, perquè sempre acaba sonant. No, però també m'interessa la part personal, perquè al final, com vam veure l'altre dia amb Putin, és molt important. També... No. Hi ha un parell de... Explica coses, no? Sí, i tant que explica. Les biografies són apassionants. Sobretot, bueno, ja en parlarem. Va, sí, deixem... Què passa quan arriba al poder? Quines coses fa? El dia en què toca, fa 3 coses, no? Una que és obligada i és fer el discurs d'investidura, el jurament, no? Però fa 2 coses que criden molt l'atenció. Primer, reuneix a tots els... fa una cridança a tots els seus fidels, que són els mateixos que han assaltat el Capitoli, i es reuneix, i allà davant de tots comença a signar decrets, com aquell que... Però sí, recordo la imatge. Va signant decret, pam, un altre, amb aquella firma que té ell tan xula, amb un rotolador molt gruixut, un altre, però signa un dir bé, que dius, però aquest tio ja els tenia preparats, clar, perquè ja li havia fet una cosa, però és igual el que sigui, no els mira, el va signant decret, allà tinc un ajudant que li va separant l'altre que li posa, és una cosa, un espectacle, això es pot veure encara està. Sí. Llavors, la segona cosa que també dius, però aquest home què fa? La segona cosa que fa és que rep
els familiars dels hostatges israelites que en aquell moment té Hamas. Home, a veure, és el president dels Estats Units, però aquest no és un tema... Els rep per saludar-los personalment. És a dir, posa el focus aquí. O si posa el focus en Israel. Jo crec que això també demostra el poder del lobby pro-jueu, que ja he citat a la senyora Abelson, que és una dona molt important dintre del lobby, i la senyora que segons es diu a Hill, de Hill és una publicació digital reduïda per al món de Washington, i aquests diuen que diguem, el Marco Rubio el va posar ella, de secretari d'Estat, perquè odia, ja ho he dit al començament, odia amb el Trump. Però aquesta dona té molt poder, i aquesta dona és la que diu, sí, però tu ara has de rebre amb aquests. Bueno, home, no, ja posa el focus del que farà. I, de fet, aquesta vegada sí que entra en la política internacional. Absolutament. A més amb aquesta manera d'aquesta manera, de fer jo faré la pau, jo aconseguiré... Jo ho faré tot i, a més, després voldrà ser Premi Nobel de la Pau. I la tercera cosa, que és més el contingut que una altra cosa, perquè ja ho sabem, el continent ja ho sabem, ell fa el jurament, fa un discurs. Si tu mires, jo he mirat uns quants, m'agrada llegir i escoltar alguns dels discursos d'investidura americans, i, home, fa una cosa impresentable. I és que insulta amb uns senyors i senyores que estan allà sentats. Insulta públicament al senyor Biden i a la senyora Harris i a tot l'equip demòcrata. Públicament. Perquè una cosa és dir... Estats Units està... És un impresentable. Impresentable. És a dir, una cosa és dir Amèrica està molt malament i ara jo ho arreglaré. Una altra cosa és dir, perquè la culpa la té el senyor Biden, el president, aquest president i la secretària... I la candidata, però què han fet? Però, home, això no, a aquest nivell no. Perquè, bueno, vull dir, és el ciutadà que tenim, no? Vull dir, i aquest senyor mana molt i mana al món. I tornarem a parlar d'ell, no? Tornarem a parlar d'ell. Va, fem el per cert d'avui? Fem el per cert. El per cert d'avui és perquè ens expliquis, al fons, què és exactament... i com funciona, el SWIFT, que és aquesta xarxa de comunicació interbancària, no?, que permet les transferències entre bancs, però de tot el món, més enllà de les fronteres. Més enllà de les fronteres. Tots ho hem vist, en el nostre mateix compte bancari, l'IBAN, també el SWIFT, a vegades ens ho demanen, no? Sí. Què és això? I per què serveix? I qui ho controla? Sí. Bé, això... D'entrada, la idea va ser bona en el seu moment perquè, bueno, escolta'm, anem a establir un sistema que d'alguna manera asseguri que les transaccions es fan ben fetes i que tenen unes garanties i tenen... Tot això està molt bé. Aleshores, això es genera a través de la gran banca, és normal, a partir d'aquí també estic d'acord. Vull dir, això ho lideren les grans entitats nord-americanes, en primer lloc, sobretot JP Morgan, que és un dels grans, Morgan Stanley, que és de la mateixa família que dic jo dels Morgan, Citibank, després també, evidentment, amb el cantó europeu tenim Deutsche Bank, Bank of Scotland, HSBC, que és un gran banc britànic, inclús hi ha el Santander, i estan tots, evidentment el BBVA també hi és. Ara, el Consell d'Administració hi ha la cosa queda més reduïda i l'única entitat, per exemple, de l'estat espanyol que hi ha és el Santander, els altres no hi són. No està el BBVA ni està CaixaBank. Bé, fins aquí dius, està bé això, està bé. On comencen a haver problemes? Quan això es transforma en una eina política. I quan comença a transformar-se en una eina política? Quan es comença a posar limitacions en certs països. Primer, evidentment, a Iran. Després a Venezuela. Què vol dir? Mira, vostè no pot fer transaccions. Clar, això redueix molt la capacitat d'aquests països per poder... perquè les empreses que hi ha allà puguin operar a l'exterior. Vull dir, s'han d'inventar coses, però clar, aquests països són petits països. No ho poden fer a través del SWIFT. No ho poden fer a través del SWIFT. És a dir, això és una cosa que, d'entrada, en termes jurídics, és una altra salvatjada. Perquè, clar,
Això és saltar-se el dret internacional. Escolti, vostè està fent una lectura política d'una eina de naturalesa financera. Això no es pot fer. Bueno, fins aquí aquesta gent s'arreglen com poden, no? Però la cosa es posa pitjor quan, a partir del començament del conflicte específic d'Ucraïna, el 2022, llavors fan el mateix amb la Federació Russa, perquè la Federació Russa, sempre dic, la Federació Russa no és Venezuela. Perquè, clar, les relacions en comerç exterior de la Federació Russa amb molts països és molt important. Com reacciona la Federació Russa? Creant el seu propi sistema de transferència de pagaments, que no es fa en un dia, però el crea, clar, té capacitat. Això, d'entrada, ho has de mirar també des de l'òptica del que es diu el sud global, dels països que no formen part d'Occident, que comencen a mirar això i dir, bueno, què estan fent aquesta gent? I llavors també comencen... Perquè al final és una eina. És una eina, és un instrument. Clar. Perquè, a més, és un instrument, per cert, car. Perquè, clar, fixa't bé com funciona això. Imagina't tu que una empresa, anem a fer-ho fàcil, una empresa de Singapur hi ha el dòlar de Singapur. Vol fer una operació amb una empresa de les Illes Filipines, on allà hi ha el peso filipí. Normal seria, escolta'm, aquí jo tinc els dòlars a Singapur i tu... No. Els dòlars aquests de Singapur s'han de transformar en dòlars americans i després els dòlars americans en pesos. Així funciona el SWIFT. Sempre el dòlar pel mig. Això és més car i, a més, el dòlar, per què el dòlar? Deia, no per igual als... Així funciona el SWIFT, Això funciona el SWIFT. Primer es converteix a dòlar i de dòlar a la moneda del país receptor de la transferència. I si una empresa de Marroc vol enviar una cosa a Alemanya, el mateix. Agafar la moneda marroquí, passar-la a dòlars i de dòlars a euros. Sempre el dòlar. Clar, això és una dolarització innecessària. En el seu moment no pensaven perquè així s'igualen les condicions i no, que no cuela. Llavors, clar, què passa? Que la Federació Russa comença a créixer amb el seu sistema i, a més... Clar, que és un sistema que necessita que els bancs el facin servir. Clar, sí, però avui dia ja comença... Ara hi ha més d'un centenar, però és que, a més, què fa la Federació? Aprofita els BRICS. Un dia hem de parlar dels BRICS. Aprofita els BRICS. Llavors hi ha un sistema que és el BRICS Pay, que ja és una altra història. Però la cosa més espectacular és que Xina també ha fet els seus, perquè llavors cada un fa els seus. Índia fa els seus, Xina fa els seus. Però la de Xina, clar, Xina és Xina. En termes de paritat del poder de compra, que és la forma real de conèixer l'economia d'un país, és el primer país del món ja, avui dia, Xina. Perquè això té en compte el cost de la vida, el valor de la moneda, el canvi de la moneda, i això no és el nominal, simplement, del PIB. Aleshores, Xina fa el seu sistema. I ara, a poc, fa pocs dies que 54 països africans s'han apuntat al sistema xinès. No deixen el SWIFT, però diuen, segons com... Que aquesta és la notícia, no?, que ens ha dut a tenir aquesta conversa. Aquesta és la notícia perquè això li fa molta pupa, no solament al SWIFT, sinó al dòlar també. Perquè, clar, sempre... L'altre dia ho vam dir parlant de l'empresa, del banc Euroclean, perquè, clar, és un tema que s'escapa... És una mica el mateix tema, és a dir... Al final és una perversió... Molts països diuen, jo no m'enfio d'aquests, no m'enfio del món occidental. El món occidental va a la seva. Jo prefereixo, per exemple, una operació que és una operació habitual entre l'Aràbia Saudita i la República Popular Xina, que és l'operació típica que ven petroli a Xina, i Xina li ven mercaderia de qualsevol perquè té tot transformat, es fa amb les monedes del país. El dòlar aquí no entra per res, aquí no hi ha comissió, que dic jo, aquí no es fan amb monedes del país, es fa en yuan i es fa amb la moneda saudí. Clar, això estem parlant d'operacions de molta envergadura, clar. I entre els Estats Units i la Xina?
Entre els Estats Units i la Xina... Si hem de fer algun tipus d'operació empreses de... Xina no ha abandonat el SWIFT, I a més, el que passa que estem en dubtes de què pot passar. De moment encara es fa a través del dòlar, perquè a Xina tampoc li interessa. Per què no li interessa? Perquè té molts actius en dòlars, Xina. Molt. És el primer tenedor d'actius exterior del món. O sigui, el deute americà està en paper, en bonus, està en part als Estats Units, en institucions americanes, però exteriorment el primer que té més és Xina, després Japó. Llavors tampoc li interessa molt que es redueixi el valor del dòlar, que per cert, des que està Biden ha caigut, en termes comparatius, ha caigut un 18%. Trump, des que ha tornat Trump. Bueno, hi ha hagut el tema que no hem comentat del proteccionisme, no? I totes aquestes... Tota aquesta política de Donald Trump, però aquesta política a més amenaçant a tothom. Sí, però aquesta política és una política ja d'ara, vull dir, de la gestió del 25, que en parlarem un altre moment. Perfecte. Doncs ho deixem aquí. En tot cas, això que deies del SWIFT, al final, i del que està passant, que Rússia crea el seu sistema, la Xina també, bé, vol dir que aquella cosa sacrosanta del món occidental que podia imposar els seus sistemes, en el moment en què els fa servir políticament, no? Doncs els altres actors també tiren pel dret i fan la seva, no? És a dir, que això ja no és com sempre havia estat. Abans, clar... Quan el primer videopodcast, al fons, que parlaves que al món hi ha diversos actors, no? Doncs això també és una plasmació d'això, no? Ni més ni menys. Que interessant. Ens hem tornat a allargar una mica més del compte, però clar, és que encara seguiríem una mica més. Però descansem i la setmana que ve hi tornem, d'acord? Vinga, d'acord. Què farem la setmana que ve? Parlarem una altra vegada de Trump i dels Estats Units. Va, perfecte. Vinga. Feu-nos like si us ha agradat, comentaris també, són tots ben rebuts. I res, la setmana que ve tornarem a fer els irreductibles amb l'Alfons Duran Pich. Vinga. Apa.